Coincidint amb l'any Tàpies, Canals Galeria d'Art ha inaugurat temporada amb una mostra de gravats i fotografies que donen a conèixer l'aportació d'aquest destacat creador català a la renovació de l'art tèxtil i la seva col·laboració a l'Escola Catalana del Tapís de Sant Cugat als anys 60 i 80. Tàpies, a l'any 67, va vindre aquí i va fer tres tapissos de grans dimensions que es van vendre als Estats Units. Aleshores, dintre de l'any Tàpies, el que hem volgut fer és recollir la seva obra gràfica que està dintre del seu esperit zen, que ell va treballar moltíssim, i és una obra gràfica esplèndida, treballada amb diferents tècniques. L'obra del Tàpies sé que pel gran públic a vegades costa molt entendre, com pot passar a l'obra d'altres artistes informalistes, etc. I en aquest cas, una de les coses que té importància d'ell és que, clar, lliga aquest món zen, aquest món oriental, amb els seus negres, amb les seves taques, amb les seves creus, amb els seus llavis, amb els seus colors, amb el món occidental nostre. L'exposició inclou fotografies del santcugatenc Carles Cabanes, que va captar el procés de creació de les tres primeres obres tèxtils d'Antoni Tàpies als anys 67 i 69 de les seves visites a la ciutat. I ell va ser el que en els anys 60-70 va seguir tota l'evolució de l'art que es feia a Sant Cugat. No només el que es feia a la Casa Aimat, sinó també el que fèiem els artistes d'aquí. Aleshores, ell va fotografiar tots els artistes que van passar per la Casa Aimat. Hi ha una fotografia molt especial, que és la que ara veureu, que és aquest del Tàpies, pensatiu, com una actitud zen, com aquesta actitud oriental, mirant el tapís i mirant per què aquella tècnica li pot servir per expressar aquell sentiment que ell té com a artista. Hi vaig anar molt perquè organitzaven també, no sé com ho organitzaven, però hi havia visites a vegades d'escoles, a vegades de gent més o menys important. Me'n recordo un que era l'arxiduc d'Àustria, ell i la seva senyora, i fèiem tot el recorregut del que es feien allà, no? I des dels que feien que passaven el dibuix original amb els quadrets que després devia de ser el teixit, el lloc on hi havia les llanes, tot plegat. I a mi particularment era un lloc que m'encantava anar-hi, perquè visualment per mi era molt agradable i llavors també hi havia la part de l'olor de la llana i del teixit. L'exposició Tàpies i el seu pas per Sant Cugat es pot visitar fins al novembre a Canals Galeria d'Art i està inclosa en l'any Tàpies 2024, la 15a Bienal Manifesta i la Regata Cultural.